Llegeixo. Quan vaig sortir de la clínica de desintoxicació... Perdó. Vaig desterrar l'odi. Vaig desestimar el desig de glòria. Vaig abraçar l'ombra del meu pare, dibuixada pels falsos fidels de la seva memòria. Vaig oblidar de Twitter i qualsevol plataforma per satisfer l'ego. Entenc que tot això ho gira tot, no? Sí, vaig sortir d'allà pensant que havia de... Vaig renéixer, no? Sempre es diu que els que quan el dia que ingresses és com un nou aniversari. I allà vaig sortir pensant que jo amb l'amor del meu fill en tenia prou. I que em dedicaria a ell. Per què? Perquè li devia. Jo mai he sentit tant amor com he sentit amb el teu fill. Amb el teu fill, amb el meu fill, sí.